4, 3, 2, 1. Blanques teles sortint d'un avió. És un disc que parla de les emocions, sobretot, i un disc més cap endins que cap enfora. El títol, Fins que la mort ens separi, és una manera d'unir aquests dos eixos temàtics que són la mort i l'amor en el disc. No totes les cançons, però el 70% o van d'una cosa o de l'altra. A vegades no sé per què acabo triant aquests temes. Vull dir, segueixo el meu instint una mica. Si m'haguessin preguntat al final de l'Eufòria quin disc faria, no ho hagués sabut. Com ara tampoc sé quins temes no els faré, però comences i es va com definint una línia. Evidentment m'inspiro en la meva vida, però no vol dir en la meva pròpia vida, sinó que pot ser coses que em passen a mi, però que també passen al meu voltant, a gent que conec, o quan veig pel·lícules, o llegeixo un llibre, o el que sigui, com suposo tothom. El que sí que faig és que els personatges de les meves cançons no són mai una persona, són unions de diferents persones. Moments obliden i que només recordem els moments. Quan portes 2 anys fent les mateixes cançons pels llocs, necessites fer cançons noves que expliquin més bé el teu dia a dia, perquè allò s'ha quedat una mica ja antic. I en aquest cas ha anat així. També hi ha bastant contrast entre els discos sempre que faig. N'hi ha hagut entre aquest i l'Eufòria, però entre l'Eufòria i l'anterior també. És com, no sé, necessites un repte una mica nou perquè tingui sentit fer un disc nou. Tots els teus temors.